troba el senyor Batlle, li entreu a l'urna perquè els nens que s'hagin portat aquest any puguen depositar les cartes pels Reis. Ves el meu bonic. Anem cap dalt, a veure si el trobem. Me l'assustem. Sí, avant. Bona tarda, senyor alcalde. Senyor Patge, Aquí estem. quina il·lusió. Se'l saluda. Moltes gràcies. Un plaer tindre'l aquí. Li porto la bústia perquè els nens de la Fatarella puguen depositar les cartes per als Reis Mags. Suposo que tots s'hauran portat molt bé, com cada any. La llàstima és que no es puga veure enguany, però bueno, ja els hi transmitirà els records i besitos i de tot. Tranquil, no patiu, que ficarem la urna a un lloc invisible perquè tots els xiquets i xiquetes puguen depositar les cartes i d'esta manera us puguin portar el regal als Reis Mags. Moltes Un gràcies. plaer tindre'l aquí i esperem que tot vagi bé i puguem vindre. Moltes gràcies. A l'altre, fins una altra. Gràcies per tot.